Avui ens endinsem en la ment d'un dels pensadors que de veritat ho va canviar tot, Aristòtel. Un filòsof que, a diferència de molts, va dir un moment, potser les respostes no són allà dalt, a les estrelles, sinó just aquí, davant nostre. Per entendre la revolució que va suposar Aristòtel, primer hem de saber què hi havia abans. I el que hi havia era una idea potentíssima. Una idea del seu mestre, Plató, que bàsicament deia «I si tot això que veiem, que toquem, no fos la verdadera realitat? Si només fos una mena d'ombra, una còpia imperfecta d'un món perfecte ideal? Imagineu-vos-ho, Tot el que creiem real sent només un reflex?» I llavors arriba ell, Aristòtil, el seu alumne més destacat, i s'atreveix a posar-lo tot en dubte. Planteja una cosa que en aquell moment era, uau, radical. I si ens estem equivocant? I si la veritat, l'essència de tot plegat, no està en un altre pla d'existència, sinó just aquí, a l'abast de les nostres mans? Això, és clar, no era una simple discussió acadèmica. Va ser l'inici d'una autèntica revolució en el pensament. És gairebé com si ho poguéssim visualitzar. Plató, amb el dit apuntant cap al cel, cap a aquest món ideal i abstracte, i Aristòtel amb la mà estesa cap a la terra, cap a les coses que podem estudiar i entendre aquí i ara. Llavors, com ho va fer? Com va desmuntar Aristòtel aquesta idea dels dos mons? Doncs la seva resposta va ser brillant i, de fet, va canviar per sempre la manera com entenem la realitat. La seva gran idea té un nom que potser espanta una mica, ilemorfisme. Però, calma. La idea que hi ha al darrere és molt més senzilla del que sembla. Bàsicament, Aristòtel deia que qualsevol cosa que existeix, una taula, una pedra, un ser viu, és una combinació de dues coses que no es poden separar. D'una banda, la matèria, o sigui, el de què està feta. I de l'altra, la forma, que és la seva essència, la seva recepta, allò que fa que sigui precisament allò i no una altra cosa. Mireu, l'exemple de l'estàtua és perfecte per entendre-ho. Què tenim aquí? D'una banda tenim el marbre. Això és la matèria. Però un bloc de marbre no és una estàtua, oi? Necessitem la forma, la idea de l'artista, el disseny, la figura que finalment es crea. La clau és aquesta. No pots tenir la forma de l'estàtua flotant per l'aire sense el marbre, i el marbre no és aquesta estàtua sense que algú li doni forma. Van juntes, sempre. Molt bé, ja tenim la foto fixa. Les coses són matèria i forma. Però el món no és estàtic, oi? Les coses canvien, creixen, es mouen. Com explica Aristòteles això? Doncs prepareu-vos perquè la seva explicació sobre el canvi és una altra genialitat. La pregunta és simple, però profundíssima. Com és possible que una simple gla acabi sent un roure imponent? Aquest procés de transformació, aquest moviment constant de la natura, era un problema enorme per a la teoria de Plató, que era molt més estàtica. Aristòtel, en canvi, va anar directe a la jugular del problema i va trobar la clau. I la clau són dos conceptes que, un cop s'entenen, semblen evidents: potència i acte. Pensem en la gla una altra vegada. La gla no és un roure, però té la potència de ser-ho. Porta el projecte de roure a dins, per dir-ho d'alguna manera. Quan germina, creix i es converteix en un arbre fet i dret, ha passat a l'acte, ha realitzat el seu potencial. L'acte és el que una cosa és ara mateix. La potència és tot allò que pot arribar a ser. Aquest joc entre potència i acte és, per Aristòtel, el motor que fa moure el món. Però Aristòtel va anar encara més lluny. Per entendre de veritat qualsevol cosa, deia que ens havíem de fer 4 preguntes. Són les famoses 4 causes. Tornant a l'estàtua. 1. De què està feta? De marbre. És la causa material. 2. Quina idea o disseny segueix? La que tenia l'escultor. És la causa formal. 3. Qui l'ha feta? L'escultor. La causa eficient. I 4. I aquesta per a ell era crucial. Per a què existeix? Quin és el seu propòsit? Doncs, per exemple, per decorar un temple. Aquesta és la causa final. I aquí és on tot connecta. Perquè aquesta idea de propòsit, de causa final, Aristòtel no la va aplicar només a objectes inanimats. La va aplicar a la pregunta més humana de totes. Quin és el nostre propòsit? Com hem de viure? Entrem ara en la seva ètica, la seva guia per a una vida plena. Segons Aristòtel, l'objectiu final de la vida humana és assolir l'eudaimonia. Atenció, Això sovint es tradueix com a felicitat, però no és ben bé el mateix. No parlava d'estar content i prou, d'un moment d'eufòria. L'eudaimonia és més aviat un floriment, una realització personal. És viure la millor versió possible de nosaltres mateixos, utilitzant la raó i actuant amb virtut. És un projecte de vida, no un estat d'ànim.
I com s'aconsegueix, això de ser virtuós? Doncs amb una de les seves idees més famoses, el terme mitjà. La virtut per a ell no és anar als extrems, sinó trobar el punt just, l'equilibri. El coratge n'és un exemple clàssic. Si tens massa por, ets un covard, això és un defecte. Però si no en tens gens i et llances a qualsevol perill sense pensar, ets un temerari. Això és un excés. La virtut, el coratge de debò, està just al mig. I això aplica a tot. Ser virtuós és ser un mestre de l'equilibri. L'efecte de tot aquest pensament va ser gegantí. Les idees d'Aristòtel no es van quedar a l'antiga Grècia. Van travessar segles i van construir, literalment, els fonaments de bona part del pensament occidental. El seu mètode d'observar el món el va dur, fins i tot, a crear un model de l'univers. Sí, amb la Terra al centre. Avui sabem que estava equivocat, és clar, però el més increïble és que aquesta visió va ser la ciència oficial durant, atenció, més de 1.500 anys. I encara que el model fos incorrecte, la seva manera de treballar, observar, classificar, buscar explicacions, va ser una llavor clau per a la ciència que vindria després. És que és quasi impossible exagerar la seva importància. No va ser només un filòsof, va ser el pare de la lògica. Un dels primers grans biòlegs, classificant centenars d'espècies. Pràcticament va inventar la metafísica. Va donar forma a l'ètica i a la teoria política per a les generacions futures. És, senzillament, un dels arquitectes del nostre món intel·lectual. I d'entre totes les seves idees, potser n'hi ha una que resumeix la seva visió de la humanitat a la perfecció. Som animals polítics. Això no vol dir que ens haguem dedicat tots a la política, Vol dir que la nostra naturalesa és social. Estem fets per viure en comunitat, a la polis. No podem assolir aquell floriment, aquella eudaimonia, sols i aïllats. Ens necessitem els uns als altres. I aquesta idea ens porta directament al present, amb una pregunta que segueix tan vigent com fa 2.000 anys. Si Aristòtel tenia raó, si estem programats per a naturalesa per viure en societat, què implica això avui? Com organitzem les nostres ciutats, els nostres països, el nostre món, per tal que tothom tingui l'oportunitat real d'assolir aquesta vida plena, aquest floriment? És una pregunta enorme, i el pensament d'Aristòtel, des de l'antiga Grècia, encara avui, ens empenya a buscar-li una bona resposta.